En aquesta classe aprendrem el concepte de rang d'una matriu. El rang d'una matriu és el número de files o columnes que són independents. Independent significa que una fila o columna no se pot obtenir com una combinació de les altres. Si hem anomenat la matriu A, el rang ho escrivim d'aquesta forma, rang d'A. Considerem les següents matrius. Ens adonem que la primera fila de la matriu B és menys dues vegades la segona fila. Per tant, deim que aquestes dues files són dependents entre si. Donat que només hi ha una fila que és independent, el rang de la matriu B és igual a 1. Per la matriu C, les dues primeres files són idèntiques i, a més, la tercera fila és el doble de la primera. Per tant, aquestes tres files són dependents. Aquesta és independent de les altres. Per tant, el rang de la matriu C és 2, perquè tenim una i dues files independents. Per darrer cas, la matriu A, aquestes dues files són independents, perquè no se pot obtenir la primera com un número de vegades la segona. Això vol dir que el rang de la matriu A és igual a 2. L'única matriu que té rang 0 és la matriu nul·la, és a dir, la matriu que té tots els seus elements iguals a 0. Ara veurem com el rang es pot obtenir a partir de determinants. Es defineix el rang d'una matriu com l'ordre, o la mida, del major de tots els seus menors no nuls. Anem a veure què significa aquesta frase. Aquí tenim les mateixes matrius que l'exemple anterior. Per la matriu A, el determinant més gran que podem formar és un determinant 2 per 2. Si trobam un determinant 2 per 2 que sigui distint de 0, sabrem que el rang d'A és igual a 2. És fàcil trobar-ne un, per exemple, aquest d'aquí. Aquest determinant val menys 3, és distint de 0, i ens assegura que el rang d'A és 2. Per la matriu B, sabem que el seu rang com a mínim és 1, perquè podem trobar un element distint de 0. La pregunta és, podem trobar algun determinant 2 per 2 que sigui distint de 0? Si considerem aquest d'aquí, és 0 perquè té una columna de zeros. Per tant, aquesta columna la descartam. Anem a agafar, per exemple, aquesta columna amb aquesta. Veiem que dona menys 8 i 8, 0. Si considerem aquesta columna en la darrera, menys 10 i 10, 0. És a dir, tots els determinants 2 per 2 que podem formar són iguals a 0. Aleshores, el rang no pot ser 2, el rang de B és 1. Per la matriu C, el major determinant que podem formar és un determinant 2 per 2. Fixeu-vos que aquest determinant d'aquí és distint de 0 i això ens assegura que el rang de C és 2. Anem a fer dos exemples. El primer demana calcular el rang d'aquesta matriu 3 per 3. El rang, com a màxim, pot valer 3. I com a mínim, el rang és 1 perquè podem trobar un element distint de 0. A més, si considerem aquest menor 2 per 2, trobam que val menys 3 i és distint de 0. I això ens assegura que almenys el rang és 2. Si ara calculem el determinant 3 per 3, veiem que és 0. És a dir, el rang no pot valer 3. Sabem que com a mínim val 2 i no pot valer 3, en conclusió, el rang de la matriu ha de ser igual a 2. El fet que el rang valgui 2 ens està dient que les files d'aquesta matriu són dependents, és a dir, la darrera fila s'ha de poder escriure com una combinació de les altres dues. Vos deix que comproveu que la combinació que s'acompleix és aquesta d'aquí. És a dir, la tercera fila s'obté el doble de la segona menys la primera. Aquest segon exemple demana estudiar el rang segons diferents valors del paràmetre A. La primera cosa que ens adonem és que podem trobar un determinant 2 per 2 que és distint de 0. Això ens assegura que el rang és 2 sigui quin sigui el valor d'A. Ara hem d'intentar veure si el rang pot ser 3. Perquè el rang sigui 3, el determinant de la matriu, 3 per 3, ha de ser distint de 0. Sempre la tècnica per resoldre aquest tipus de problema és calcular el determinant de la matriu 3 per 3 que ens donin. Aquest determinant val A quadrat menys 1. Tot seguit, hem d'igualar el determinant a 0 i resoldre l'equació que ens surti. En aquest cas és una equació de segon grau que té dues solucions.
que són A igual a 1 i A igual a menys 1. Ara hem d'escriure una sèrie de casos. El primer cas és en què A sigui distint d'aquests valors, és a dir, si A és distint de 1 i és distint de menys 1, hem trobat un determinant 3x3 distint de 0 i això ens està dient que el rang de la matriu M serà igual a 3. Tot seguit, cal analitzar cadascun dels casos particulars que ens hem trobat. És a dir, hem de mirar que val el rang quan A és igual a 1 i que val el rang quan A val menys 1. Hem dit que en aquest exemple en particular, el rang com a mínim és 2, sigui quin sigui el valor d'A. Sabem que per aquests casos el rang no pot valer 3, aleshores haurà de valer 2. És important que utilitzeu aquest esquema per escriure la vostra resposta quan faceu la discussió de rangs segons paràmetres.